El Kazum dona poder, d'activar el vols tu ser. Herois contra vilans, els dos vencir volem. Super Teams, heroes Kazum Power. Supercarrera Kazum. Els vilans han aconseguit desviar l'energia de la central! Amb eixa energia localitzarem els fragments de Kazum. Ja veig més a prop l'arribada dels meus robots gegants! Els seus robots gegants. No vos n'eixireu amb la vostra. Pugeu! Accelera! Encara tenim una oportunitat. Si trenquem els tubs per on passa l'energia, no arribarà al laboratori del professor K. De pressa, vilans! Hem de protegir els tubs! Corre, jo en vull un! Massa net per al meu gust. Abocament tòxic! Fem a la vista! Necessite cobertura de rereguarda! Que els claveu canyes de darrere! Esta volta segur que perdeu! Kazum Destroyer! Moltíssim! Kazum Flash! L'energia passarà just davant de nosaltres. Hem de trencar eixe tub! Agarreu-vos! Ai! L'energia s'ha dividit en tres! Jo m'encarregue d'este. I jo d'este! El tercer és nostre! A per ell! Trasher per allí, Sorbet per allí. Jo m'encarregue del bait atac. Esta és la meua. Kazum Sword! Tallat molt bé! Abocament tòxic! Oh, Trasher! Vinga, alegra eixa cara! No fuges! L'energia passarà per ell. Ho sent, el volies del llima? No te n'eixiràs amb la teua, Sally! No te n'eixiràs amb la teua, Sally! No pots patinar sobre les taules, Sally! No et menges els meus deures, Sally! Jo no parli així! Oh, mira, eres tan predictible! Per exemple, ara estàs tous! S'ha acabat! Flamerada Kazum! I només estic calfant! Fins prompte, Sally! Un poc més! Ja era d'ell! L'energia! Jo me n'encarrego! Propulsió Kazum! T'agafaré només puga! He d'afanyar-me i trencar el tub! Kazum Destroyer! Balloon Tornado! Crec que ese Kazum és teu! No t'escapes, flotador de piscina! Ai, que alt està! Tu pots, Sandy! Globus Martell! Ja és meu! No tan de pressa! Un somriure per a la foto? Vinga, sí! Braç llaça pegalós! Una! Dos! Ahí està! S'ha tornat a unir! Ja el tenia, però m'he posat a parpellejar i ara ha sigut més fort. Crec que a Trasher també li ha passat. I a Sorbet! Se n'han anat per aquí. Vinga, xics! El quartet de Mr. King! Ahí està el laboratori! Hem de parar l'energia. Crec que no ens ho posaran gens fàcil. Puc agafar-lo. Balloon Rocket! No és el moment de tindre por de les altures. Detingueu Airblast com Sega! Aquí, aquí! Què fas? Propulsió de fresa!
Van darrere d'Airblast! De pressa! Ja sou meus! Oh no! Va directe al laboratori! L'energia Kazum està arribant, senyor! Ja està, sí! És la meua última oportunitat! Encara puc trencar-lo amb el vent! No tan de pressa! Són molt seients! S'ha acabat. Tenim... Airblast? Ho teniu? Ho ha aconseguit! No! La nostra energia! Va, senyor, pensem en positiu. Podria ser pitjor. Professor, calla ja! Ei! Bufit huracanat! Una altra volta no! Què els ha passat? On estan? Segons la meva teoria, Airblast, Sorbet i Trasher han tornat al vostre món. Quan es van teletransportar a Kaboom City, només absorbiren l'energia d'un fragment de Kazum. En canvi, nosaltres absorbirem el poder del Kazum complet abans que es trencara. Per això la presència dels vostres amics era més inestable, fins que... puf! Han desaparegut. I just quan començàvem a divertir-nos. Vaja, heu parat l'energia a temps! Enhorabona a tots! Bé, menys a tu, clar. Ja havien vingut a per ací. Algú se'n recorda? M'abellís un gelat. Bona idea! Sí!